només és aprendre que els residus són una problemàtica molt gran avui en dia a la nostra societat, sinó que també és fomentar un canvi en el context, és a dir, on veïns, veïnes, gent propera, tothom que sigui usuària del mercat i tothom que justament estiguin com dintre d'aquest context pugui transformar aquesta realitat, que tot sigui reutilitzable, que sobretot hi hagi molta reducció de l'ús de residus d'un sol ús i que tot tingui una segona vida i d'aquesta manera transformar a poc cap a una societat més sostenible. Hemos visto si los mercados, en plan los puestos, te ofrecían como opción una bolsa que fuera reciclable, una bolsa de papel. Hemos estado también viendo la relación que hay entre los compradores y los clientes y qué le parece a los clientes lo de las ofertas de bolsas de papel y bolsas reciclables. Nos han enseñado qué son los ODS y qué tendríamos que hacer para poder mejorar y que el planeta pudiera seguir coexistiendo con todos los humanos. Y aproximadamente en Vidaecán se generan unos 28.000 toneladas de residuos al año y solamente un 33% se pueden acabar reciclando, mientras que el resto van a basureros que no se pueden volver a usar. Parlar dels joves com a futur és una expressió que ja estem tots una mica cansats d'escoltar. Són el present, són la solució, o com a mínim una part de la solució, i ja s'ha acabat allò de dir els escoltarem. No, això no va d'escoltar-los, això va de seure's, parlar i implementar aquelles accions que d'una manera coordinada, tant ells a la seva reivindicació com nosaltres amb les nostres possibilitats, hem de tirar endavant. I aquesta és una campanya en la qual ells tenen un paper fonamental. Nosaltres el que esperem és una reducció sensible del plàstic tant amb la bossa de la compra, amb el que demanen, perquè moltes vegades els consumidors són els mateixos que no porten una bossa alternativa, sinó que hi hagi una consciència ciutadana de la necessitat de comprar sense plàstic i, per altra part, també dels distribuïdors, dels paradistes, de les empreses del sector de l'alimentació, de reduir aquells productes que venen envasats o que s'acaben envasant amb plàstic.